Ma abuelo fue un llaurona, mi abuelo fue un llauró. No faltaré mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vesprà. Avui a Va de Vie m'agradaria tornar sobre una idea que em sembla essencial quan parlem de binatural, la qüestió del bio. L'ésser humà sempre ha buscat l'estabilitat en la seva vida personal, en la parella, en el treball, en el futur dels seus fills. Ens agraden les coses previsibles. Ens agrada allò que no canvia. Ens agraden els sistemes que funcionen sempre de la mateixa manera. Potser és una conseqüència de la sedentarització, quan la humanitat va passar d'una vida de caçadors-recol·lectors en una vida agrícola. L'estabilitat es va convertir en una obsessió. Les collites havien de ser regulars, les reserves previsibles, l'aliment assegurat. El problema és que el bio no funciona així. El bio és inestable per naturalesa. Evoluciona, canvia, es transforma, naix, creix, envelleix i un dia mor. És un cicle. L'oxidació, la fermentació o la decomposició formen part de la vida. Però l'ésser humà sempre ha intentat lluitar contra aquest moviment natural. Els egipcis momificaven els seus faraons per a prolongar la seva presència entre els vius. Ja es buscava congelar el temps, impedir la transformació del cos. Avui, en l'agricultura moderna, trobem la mateixa obsessió per l'estabilitat. Els sistemes agrícoles industrials intenten eliminar tot allò que pot introduir incertesa. Insectes, malalties, plantes espontànies, biodiversitat. Els ecosistemes es simplifiquen, s'estandarditzen, es controlen. Però aquesta recerca d'estabilitat té un preu. En les últimes setmanes, una alerta internacional ha recordat que molts sols agrícoles estan contaminats per cadmi. Aquest metall pesant existeix naturalment al sol, però les seues concentracions han augmentat molt en causa de les activitats humanes, especialment per l'ús massiu d'adobs fosfatats. A llarg termini, això pot provocar problemes greus de salut. També hem parlat ací dels anomenats contaminants eterns, els PFAS, que podem romandre durant dècades en el medi ambient. És a dir, intentant controlar-ho tot, acabem creant nous desequilibris, perquè estabilitat i equilibri no són el mateix. L'estabilitat consisteix a neutralitzar els elements considerats perillosos perquè res no es moga. L'equilibri, en canvi, consisteix a permetre la convivència de totes les forces que formen un sistema bio. Mireu un bosc, una selva. No és estable en sentit estricte. Cauen arbres, apareixen insectes, es desenvolupen fongs. Però el bosc es manté en equilibri perquè totes aquestes formes de vida interactuen entre elles. La diversitat protegeix el conjunt. Aquesta lògica també la trobem en agricultors que practiquen la permacultura o en viticultors que treballen les vinyes en biodinàmica. El seu objectiu
no és eliminar totes les malalties o tots els insectes. Això seria impossible. El que busquem és mantenir un equilibri bio on cap element domine sobre els altres. El problema és que sovint és l'ésser humà que crea els desequilibris. I després intenta corregir-los amb noves solucions tècniques que acaben generant altres problemes. I això no passa només en l'agricultura. En la salut també dediquem sovint més esforços a curar malalties que a entendre com evitar-les. I amb l'alimentació passa una cosa semblant. Sovint sentim dir així al País Valencià que menjar sa és car. De veritat? Perquè quan vaig al productor veig fruites i verdures de temporada, locals, moltes vegades ecològiques, que consten menys que algunes tomates perfectament calibrades, fora de temporada, vingudes de l'altra punta d'Europa, que trobem al supermercat. Tomates dures, roges, impecables, però que de vegades ja no tenen quasi res a veure amb una tomata. També se sent sovint, sí, però no tenim temps per a guisar. Els nostres avis tampoc en tenia massa. I tanmateix feien conserves, transformaven els aliments quan hi havia abundància. Sabien que la temporada és un ritme natural que no es pot ignorar indefinidament. Al final, la qüestió és senzilla. Volem continuar construint un món artificialment estable, però cada vegada més fràgil? O volem aprendre a conviure amb els moviments del bio? I és així on el vi es converteix en un exemple fascinant, perquè el vi és un dels pocs productes agrícoles per als quals encara acceptem la idea de transformació. Un vi evoluciona en l'ampolla, canvia, s'obri, envelleix, de vegades s'oxida. Alguns vins viuen molt de temps, altres moren més ràpid, però és precisament això el que els fa vius. El vi natural ens recorda una cosa essencial. El bio no és perfectament estable. És dinàmic, fràgil, imprevisible. El futur de l'agricultura passa justament per així, no per un control cada vegada més total dels ecosistemes, sinó per la recerca d'un equilibri entre totes les formes de vida que habiten un territori. Una agricultura, com a mínim, ecològica, capaç d'alimentar els aliments sense destruir els sols, sense enverinar l'aigua, sense empobrir el bio. És un repte enorme, però cada ampolla de vi natural ens recorda que aquest equilibri és possible. Salut i vi bio! I és moment d'estar units